Sapador. Silver, Digue-me-l'on. la Xana pregunta què és un sapador. El que sapa. El que sap, exacte. El que sapa tota la vida. Hombre, És com un enginyer, no? No, és un sapador. estem tots ja... Sí, és l'hora, vinga. Adéu, Via. Adéu, capes. Un plaer haver-te conegut. Igualment. Digues un xascarrillo perquè pugui sortir el vídeo, va. Vinga, ràpid. No. Loser. Ei, quin és el pla? La línia verda. Vale. Fer el que diuen Silver, és el pla. Foc i maniobra. Exacte, estem maniobrant. I ens obrirem foc i morirem tots. Home, no. Estem en foc i maniobra. És una tècnica invencible. Tothom ho sap, això. Aviam, Basset, recita'm la llei del foc i maniobra. Maniobra sense foc és indecís? No. Foc sense maniobra és indecís, maniobra sense foc és letal. És preciós. 10 de 10. Ens ho podríem ficar a la insígnia, això. Hòstia. Massa llarg. Copes. Normalment una frase en Què? llatí Ui, ja està. què fas tu aquí? Ei, que el Silver es veu que és daltònic o alguna cosa, ara es veu que soc vermell. Veus com jo és et dic jo que veritat, estaves sí, a no, l'equip no. 2. No, ha dit abans que ens l'enviaria. No, no, Que ens enviaria l'Inoxca. Ja, I si ja, l'he no. dit a tothom menys a mi, encara pitjor. L'havia dit l'Inoxca, però es veu que s'ha arrepentit. Ja et I dic, t'envia tu. a la primera vegada ha ficat envia al meu equip, perquè jo l'he apuntat aquí el paper. Bueno, doncs ara ets vermell. Benvingut. Doncs mira, Via, fas binomi amb en Basset, què et sembla? Bé, verd. Em posaré verd en cas de dubte. No, posa't vermell. Amb qui faig binomi? Amb en Basset. El desconegut d'aquí davant meu. No tinc la meva identitat clara. No estic segur si sóc vermell o blau. Estic confós. Tu has nascut vermell, per tant ets vermell. No, no, no. Jo puc I escollir la tant. meva identitat. No, no. I tant, No. i tant, i tant. Al principi Via, de et podem missió... quedar un tret Ni aquí al tu mig ni del la desert i en societat Silver no em ho pot sabria. imposar un color. Calla't. Copa, si es fica pesat, executa'l. Copiat. Millor m'espero que hi hagin trets i quedarà més dissimulat. Estic entrenat en disparar aliats. Pensa que ara el Silver no mira. Exacte. Ojos que no ven, via que no siente. Copes, copes, copes. El que Digue'm. tu no saps és que ara m'he fet youtuber. Què? Què és el YouTube? Gravo vídeos i estic fent una compilació de tots els cops que em mates i després ho portaré al tribunal i diré que em fas bullying. Copes, en Via no té Bullying? dret a morfina ja. Bullying, diu. Ai. Aquesta tabàrnia. Què era això de YouTube? No, no em sona. Què? Has dit que t'has fet youtuber Sí, i no sé què és això. És una professió. una droga nova. Ah, vale. És a dir, és com dir que ets cracker, no? Perquè tu Torna de fots gent, crack és una droga, torna de gent idiota. I és famosa. La gent Sí. l'aprèn molt. Encara no, però crec que es popularitzarà en el futur.